La Crida és una candidatura formada per persones de Premià de Mar. Som veïns i veïnes amb un projecte obert i transformador. Des de 2015 som la primera força de l'oposició a Premià de Mar i creiem que ara és el moment de tenir una alternativa al govern actual. El 2015 vam fer el programa electoral de manera oberta i transparent. Sempre hem traslladat les propostes de la gent a l'Ajuntament. Però ara anem un pas més enllà. Iniciem la campanya Horitzó 2019 per crear un programa participatiu per governar Premià de Mar. Vols participar-hi? Ho tens molt fàcil. Pots venir a alguna de les trobades presencials per tractar aquells temes que més t'interessin. Habitatge, ensenyament, urbanisme... Segur que trobes un espai on hi tens molt a dir. Estigues atent a les convocatòries a xarxes o demana més informació. També pots participar a distància amb l'eina Decidim, la plataforma digital per afegir necessitats que creus que té Premià de Mar i també propostes per solucionar-les. Al Decidim també hi trobaràs propostes sorgides de les trobades temàtiques, de manera que podràs fer seguiment de tot. Però com funciona el Decidim? És molt fàcil. Entra a decidim.cridapremianenca.cat i registra't. Proposa i contribueix amb necessitats i propostes. També podràs debatre i defensar-les. Dóna suport a aquelles propostes que t'agradin i fes que més gent participi. En acabar el procés, l'Assemblea de Crida Premianenca farà un recull de les idees aportades per validar-les i unificar-les en cas de ser possible. Totes les propostes que siguin validades serviran per redactar el programa de govern de Crida. Però sempre amb transparència. Sabràs què ha passat amb les teves propostes, si han sigut validades, unificades o descartades per motius tècnics. Garantim així la traçabilitat del procés participatiu. Comences a participar? Si vols saber-ne més, entra a decidim.cridapremianenca.cat o escriu-nos a cridapremianenca@gmail.com.